poc més d'un minut és el temps que ha durat l'últim ple d'aquest mandat per aprovar les actes pendents. Des de Ràdio Televisió Cardedeu hem parlat amb regidors que no continuen a partir de dissabte. Aquestes són les valoracions dels que han estat presents en aquesta sessió i s'hi han avingut a fer-ho. Jo, en tot cas, puc col·laborar amb els companys perquè hi ha una relació d'amistat, però no em dedicaré més a la política. Ja en el passat vaig estar aquí doncs, a la primera legislatura democràtica, ara les dues últimes, i ja n'hi ha prou. Per mi ja n'hi ha prou. He fet el que he pogut, el que millor s'ha pogut fer, amb encerts i desencerts, i penso que tots tenim un moment que les coses han d'acabar, i per mi ja s'ha acabat. Torno al 100% de la jornada a l'institut, però això no vol dir que deixi la política com a tal, jo continuo a dintre del partit i de fet estarem una mica des de darrere els tres regidors que hem tret, donant una mica de suport, ajudant a preparar alguns temes, a debatre, a mirar com s'han d'enfocar les coses i a treballar una mica allà de cara a què és el que volem continuar fent a Cardedeu i quin ha de ser el futur tant per Convergència com per Cardedeu, perquè nosaltres tenim un model de poble en el que creiem i creiem que encara és un model vàlid. Bé, a partir d'ara jo estava a la llista com a regidor en el número 5, evidentment no he sortit, estic aquí, continuaré a l'espera de com es desenvolupa tot, continuaré vinculat evidentment al partit, crec que és un moment que ens toca reflexionar i analitzar el per què hem arribat aquí després d'entendre, en el meu cas concret, que crec que s'ha fet una bona feina, i després de les reflexions caldrà prendre decisions i en funció d'això veurem a veure com evoluciona tot. Per una persona que més o menys s'ha dedicat a qüestions relacionades amb la política, dedicar-se a la vida municipal, ser regidor del teu ajuntament, doncs és la cosa més important que hi ha, perquè estàs molt proper a la gent i pots fer moltes coses, però també aprendre'n moltes. Mentre vaig estar al govern va ser molt engrescador. Ha estat una etapa molt, molt productiva, penso, i molt, molt bonica, treballant per Cardedeu. Els quatre següents van ser també molt interessants pel que fa a estar a l'oposició, que és tota una experiència també, igual que el primer govern és una gran experiència, el segon també ho és, a l'oposició. Penso que vam fer una molt bona oposició i aquests darrers quatre han estat decebedors, han estat molt durs, ha sigut molt difícil treballar i, tot això pretenc marxar amb un bon sabor de boca. Durs, frustrants en alguns moments, perquè el fet d'estar a l'oposició doncs, a vegades és frustrant, però he après molt, he conegut gent, he participat d'una vida del poble que no coneixia i surto força content, després de 8 anys, déu-n'hi-do el que hem après. Hem resolt moltes coses, altres hem deixat pendents, altres queden en marxa encara i queden temes importants encara per resoldre, per acabar de parlar. I bé, un honor en tot cas i molt interessat i molt encuriosit de com serà el futur i de com continuar els meus companys de consistori la tasca de govern aquí a Cardedeu, que sembla apassionant, no?, el futur que s'obre aquí al poble. Penso que deixo un bon equip, un molt bon equip, el govern de Cardedeu, faran una feina excel·lent, extraordinària, n'estic convençut, i per part meva jo continuaré com un mes, com sempre he fet durant fa una colla d'anys, ajudant en tot el que faci falta, ells ho saben, i estaré al seu costat pel que calgui.